Han estat 9 dies de festa major i ara toca desmuntar els guarniments. I què se'n fa de tot aquest material? Algunes coses sí que les guardem, com a record les guardem, i altres, bueno, com ferros i coses, és reciclatge. A mitja festa major ja estan pensant per l'any que ve, i més aquest any, com que hem quedat els tercers, aquest any els joves, que són els que treballen, són els que diuen que l'any que ve anem pel primer i segon puesto. Hi ha carrers, però, que tenen locals que els permet guardar gran part del guarniment. Comencem a treure l'estructura gran. Les estructures grans tenim un local, és on guardem tot el material. Ara l'estem netejant per poder encabir tot el que aprofitarem que ens pugui servir, siguin doncs, làmperes, siguin trossos de guarniment que els podem reciclar. Treballem ja a partir de demà per ja començar a fer el decorat per l'any que ve i organitzar la festa major. Algunes entitats del barri també demanen als carrers que els guardin part del material de la decoració. Com que a la gent els ha agradat el decorat, doncs guarda'm un ocell o guarda'm aquestes fulles i per això ho estem recollint una mica. I vam estar 5 dies muntant-ho. I ara, doncs, amb un matí, ho desmuntarem tot. El material que es llenci les escombraries s'amuntega a cada carrer i els serveis de neteja de Barcelona Neta s'encarreguen de la recollida.